convocatoria para exigir respuestas a la explosión de Vox. Recordaros que el próximo miércoles 19 de febrero tenemos una gran cita. Una marea humana saldrá de los barrios hasta el centro de la ciudad para reclamar una vez más seguridad, información y coordinación. Informaros también que a partir de ahora cerraremos las convocatorias a favor de las grandes entidades de las que formamos parte, pero que no abandonaremos esta lucha que es de todos y de todas. Hoy acabaremos esta manifestación ante el Ayuntamiento de La Canoja, en solidaridad de los vecinos de este pueblo, vecino y amigo, que nos han apoyado desde el primer momento con nuestras convocatorias. Todo nuestro apoyo y agradecimiento. Y a todos los demás asistentes, vecinos, vecinas, amigos, amigas del barrio, no dejemos de luchar y pelear. Gracias por devolver la dignidad al barrio, de clase obrera y trabajadora. No olvidaremos. Moltes gràcies avui per ser-hi i ser-hi tants. I moltes gràcies també a l'Associació de Veïns de Bona Vista i a tots els veïns de Bona Vista perquè vau reaccionar molt ràpid. Sou una gent exemplar i estem molt contents d'haver pogut acompanyar-vos en aquestes mobilitzacions. I avui nosaltres volíem expressar els resultats d'una assemblea oberta que vam fer aquí a La Canoja per escoltar els veïns. Perquè no tenim una assemblea de veïns que representi tota La Canoja? I creiem que el resultat va ser molt similar al que es va donar a Bona Vista, i és que ens sentim indignats, sols i desprotegits, i sobretot ens sentim poc informats, perquè no només perquè hi va haver un accident i encara no sabem ben bé què ha passat, sinó perquè tampoc no sabem moltes de les coses que passen a la indústria química i tampoc no coneixem bé els protocols que se suposen que han de protegir-nos. El consens més evident és que no van sonar les sirenes, i això ens ha fet perdre la confiança en el sistema d'emergències que està per protegir la nostra seguretat. I és que hauria de ser una mesura preventiva, i aquesta hora en la que no va haver informació i no es va avisar podria haver sigut catastròfica. El més dur és que tenim por. Tenim por que torni a passar, por d'un efecte dominó, por del que no sabem, i por de no saber explicar-ho als nostres fills i filles. Per tant, el que demanem són dues coses claus. Una, que es faci tot el possible perquè no torni a passar el que ja va passar, i dos, que si torna a passar s'actuï d'una manera diferent. I com ho demanem això? Doncs primer, que s'actualitzin els protocols d'actuació d'emergències, i és que la persona responsable hauria de conèixer el territori i estar al territori, i sobretot actuar amb la tecnologia que tenim ara, que permet reaccionar ràpidament i en clau de prevenció. Com he dit abans, si no tens dades, assumeix el vídeo i informa, i després ja es rebaixarà aquest alerta. També volem que hi hagi més inspeccions de les fàbriques, que siguin més dures i que, si hi ha incompliment d'alguna normativa, s'aturi la seva activitat fins que sigui regular, o que hi hagi multes realment importants, no multes com les que hi ha fins ara. També revisar la informació que té la població sobre els protocols d'actuació, que la gent sàpiga realment què fan, què té en cas de confinament i com informar-se. I també que hi hagi estudis de la qualitat de l'aire, però no estudis generals, sinó estudis específics per a la indústria específica que tenim aquí, ja que hi ha uns compostos que no s'estudien perquè no estan dintre d'aquests estudis regularitzats. I finalment volem que s'informi, a la gent del que s'està fent per canviar aquests protocols, del que es vol fer i del que s'està aconseguint, perquè ens sentim desinformats i la desinformació fa por. Volem acabar amb aquesta por. I acabem aquest manifest, com ja l'he dit avui, convocant el dia 19 aquesta manifestació general a Tarragona, perquè les mobilitzacions no s'acaben
y continuéis en Yucatán. Gracias.